Andreu va mereixer el gol tant a la primera com a la segona part, però la falta de punteria algunes vegades i l'encert del porter Penedo d'altres van allargar la desesperació entre la parròquia del Narcís Sala. L'Osasuna B es va quedar en inferioritat numèrica al minut 76 per la doble targeta groga de Chicho. Poc després el tècnic i el delegat de l'equip navarrès també van abandonar el terreny de joc, expulsats per protestar. Se ha ensañado de una forma bárbara y ya está bien, porque ya no digo por el partido de hoy, llevamos un montón de partidos que nos están sacudiendo por todos los lados, es increíble. Amb un jugador més, el Sant Andreu va continuar intentant-ho tot i més. El gol, però, es va resistir fins al minut 90. Passada d'Arnal i golàs de ràbia de Godino, que va xutar amb tota l'ànima. 1-0, 3 punts a la perseverança quadribarrada. És que l'hem buscat, l'hem buscat molt, hem tingut 9 o 10 ocasions de gol i crec que al final ha sigut un prèmit. Un prèmit que diu aquí que tenim que guanyarem nosaltres. El Sant Andreu es troba ara mateix a un punt del play-off d'ascens.